és on el Barça farà perill. Sí. L'únic que li trobo a faltar al Barça és un parell d'ensurts, saps allò? Intentar espantar amb algun xut, saps allò de dir ai. Compte ara Alba, que ha de treure la pilota, el pressionava Coque, l'ha tret molt malament, ho aprofita Gavi amb Saúl, la rematada de Griezmann i gol. Ha tret malament la pilota des de la defensa el Barça. La centrada i la rematada de cap de Griezmann és impecable. 35, gairebé 36 de la primera part. Gol de l'Atlètic de Madrid, gol de cap de Griezmann després que el Barça, insisteixo, hagi tret una pilota amb poc criteri des del lateral esquerre de l'àrea de Ter Stegen. 36 minuts de la primera part, l'Atlètic de Madrid que s'avança en el marcador, guanya 1-0 i amb aquest resultat es classificaria per les semis. Ha de canviar ara el plantejament al Barça. El partit que havia plantejat Luis Enrique amb 0-0 ja no serveix. El Barça ara mateix eliminat. No hi ha hagut reacció, ràpidament Ter Stegen ha enviat la pilota cap al mig del camp, s'han quedat freds els jugadors, col·locant la pilota al mig del camp, esperant que acabés la celebració dels jugadors de l'Atlético, també sense reacció, s'ho mirava amb cara de preocupació, de braços creuats a la seva àrea tècnica Luis Enrique. Tots els companys que anaven... Una autopassada massa llarga, pilota per Ter Stegen. És que jo crec que el Barça, si fa un gol, els deixa pràcticament sense capacitat de reaccionar, ni per empatar l'eliminatòria, vull dir. Allà. Iniesta, encara Gavi, fa la passada a l'esquerra per Alba a l'extrem, continua Alba una altra vegada amb Iniesta amb Busquets a davanter centre, la dona a l'extrem dret per Sergio Roberto amb Felipe, que li prendrà la pilota, li pren la pilota Felipe, surt per l'esquerra, continua Felipe amb Coque amb Felipe, progressa Felipe a la zona de tres quarts, Felipe es fa Mascherano, penal. La centrada i penal favorable a l'Atlètic de Madrid. Claríssimes les mans d'Andrés Iniesta, que baixa a ajudar els seus companys, rellisca, i quan rellisca intercepta la centrada amb la mà. Penal claríssim. 41 i mig a la segona part. El Barça estava rondant el gol, estava atacant amb tot, i el contraatac ha acabat amb aquest penal. Per mi clar, serà Griezmann qui xutarà. Al Barça li quedaran un parell de minuts i l'afegit si marca Griezmann per empatar l'eliminatòria i anar a la pròrroga. Serà Griezmann l'encarregat de xutar. 42 de la segona part. Es belluga sobre la línia de gol Ter Stegen. El xut de Griezmann, gol! Ter Stegen ha arribat a tocar-la. Però no ha pogut evitar el segon de l'Atlètic de Madrid. 2 minuts i mig per arribar al 45, 2-0. El Barça que ha de fer un gol per forçar la pròrroga. L'Atlético ha anat a celebrar-ho fins a la banda. Pèrdua de temps, la celebració lògica per part dels jugadors, però també conscients que han d'estar tota l'estona que puguin aquí al camp del Barça, mentre els jugadors del Barça ja estan preparats per servir de centre. Mascherano menjant-li l'orella a Rizzoli, s'ha enfadat ara amb Godín, que també l'estava buscant. Ara en renou entre Godín i Mascherano. Luis Suárez, que agafa Godín i li diu que se'n vagi cap al seu camp, està esperant, intentant buscar o tenir una trobada amb Mascherano-Godín. Continua insistint, se'l continuen enduent, esgarrapant segons i segons. Els jugadors del Barça pendents de posar la pilota en joc. Luis Enrique queixant-se a l'àrea tècnica. Juan Carlos Unzué, que donava pressa als seus jugadors perquè la pilota es posi en joc ben aviat, però l'Atlético, ja sigui amb el gol, amb la celebració o amb la tangana, escurçant cada cop més el partit. Doncs
Queda molt amb Piqué a Mar de l'interior de l'àrea, la centrada, rebota en un jugador, la recuperació de Sergi Roberto, Arda li diu meva, deixa-la anar, la passada d'Arda per Messi a prop del balcó de l'àrea, la dona per Iniesta, el retall d'Iniesta, la centrada d'Iniesta, falta a la frontal de l'àrea per Mans, falta a la frontal de l'àrea per Mans, i demanen targeta per Gavi. Gavi, que recordem, en té una. Falta perillosíssima, favorable al Barça. Els jugadors del Barça estan demanant que reclami penal, no? que pregunti a l'assistent perquè era dins. A mi m'ha semblat molt justeta, però... Groga sí que n'hi haurà. Sí, hi ha hagut groga per algun jugador del Barça. Perdó, pensava que era per les mans de Gavi. Per les protestes. No perdem temps i xutem la falta, com a mínim. Ja s'ha ensenyat els 5 minuts? És dins, és penal. És penal. És penal claríssim. És penal? És dins perquè és amb el braç dret i Gavi el té a dins de l'àrea. És penal. Doncs s'haurà de ficar des d'aquí. Mira, ja està. És boníssima per Neymar, tot i que segurament la voldrà Messi. La pilota molt a prop del balcó de l'àrea. No sé si han ensenyat afegit o no. Hi ha un canvi preparat per entrar Savic, en principi per Godín. L'han d'haver ensenyat perquè ja passem del 90, no? Sí, 1 minut i mig. Des d'aquí... El marcador electrònic te n'han posat el canvi. Més o menys des d'aquí la va clavar Neymar el dia del partit de Lliga. Fins i tot un punt més lluny. Estem perdent molt temps aquí. Doncs era penal, Sí, era penal. Era penal. Doncs l'àrbitre era a prop de la jugada i ha dit que era fora. Res de l'àrea, falta perillosíssima favorable al Barça, i va Messi, fora. Ho han celebrat els jugadors de l'Atlético pràcticament com si haguessin fet un gol. Molt perillosa aquesta falta quan està preparat el canvi de Savic, però veig que Rizzoli s'acosta. Busquets, se la queda Iniesta que la penja, xiula el senyor Oblak al final del partit. El Vicente Calderón i a la sintonia de RAC1. Atleti de Madrid 2, Barça 0. El Barça eliminat de la Lliga de Campions. El Barça no serà a les semifinals. El Barça ha caigut a quarts. El Barça que no podrà convertir-se en el primer equip que guanya 2 Lligues de Campions de manera consecutiva. El Barça que ho ha intentat però no ha estat capaç de superar l'Atlètic de Madrid. Ens haurem de calmar tots una mica, respirar fondo, repassar tots els elements que tenim sobre la taula per intentar explicar per què un equip que va marxar a l'aturada de 15 dies per partits de les seleccions creient-se el rei del mambo i que podria guanyar-ho tot, quan va tornar d'aquella aturada s'havia transformat en un equip amb molts més dubtes, amb molt menys futbol, amb molta menys capacitat de reacció, amb sensacions molt més negatives de les que tenia. I jo només posaré així en calent un parell o 3 d'elements sobre la taula. Fixeu-vos bé que un dels elements que tenen en comú els últims partits del Barça és que l'equip està millor a la segona part que a la primera. Avui ha tornat a passar. A la primera part, jo crec que perquè ho han volgut des de la pissarra, des del cos tècnic, el Barça ha sortit a fer un partit molt prudent, a tenir molt la pilota...